cançó parla una mica de la crisi i de la gent que està immersa a la crisi i que no sap què fer, i aquí el que parlem és que és ell el que té que escollir un dia, si és alegre o trist, ha d'escollir ell, no l'entorn. L'estopeta del teu cos que s'arrapa els meus malucs tot gaudint de la foscor. Obrim els fons dels nostres ulls, notem el tacte de l'albada, ocells un flaire musical que t'envolta tot plegat amb l'olor de les torrades. Escollim sempre la drecera perquè més hores del passat amb la cor del nostre front és la més fàcil d'arribar. Però què passa amb els companys, els nens, les nenes, la parella, tots junts del ballem al sofà, molt poca estona per parlar i molt menys per estimar.